Bon vespre. La meva intervenció seria per informar dels treballs que s'estan fent juntament amb UNSICA amb el tema del seguiment de la problemàtica que tenim dels avions a Castelldefels. Com ja sabeu, bàsicament hi ha dos àmbits de reunió, una tècnica que és el GTTR i l'altra que és la Comissió de Seguiment Ambiental. Aquesta comissió no estava convocada des de l'any 2012 i es va produir aquesta reunió el 20 d'abril del 2017. No he de dir, i estarem d'acord tots, que per aquest equip de govern hi ha una preocupació fundamentada de que el nivell de soroll que patim i que patirem en breu respecte als avions que sobrevolen Castelldefels pot ser preocupant. Bàsicament per l'augment del que es diuen low cost transoceànics, que operen en avions que tècnicament són de vols passats, Airbus 380, que han de sortir per la pista llarga i que d'alguna manera creen una afectació molt important de soroll al nostre municipi. De fet, ja tenim setmanalment 15 afectacions, alguna de les quals està prohibida per sobre de l'horari nocturn, que com ja sabeu és a partir de les 11. En aquesta reunió vam manifestar la nostra preocupació en aquest sentit, imagino que compartida per tots vosaltres, de la mateixa manera que estem atents a tots els procediments judicials que s'estan duent a terme i que estan personats contra l'aeroport o Aena en el seu cas, i al mateix temps, i basat en la primera línia d'actuació, estem coordinant esforços amb les associacions i entitats que estan treballant en aquest sentit, com és Prou Soroll. És a dir, que nosaltres, si li sembla bé al plenari, continuarem informant d'aquesta preocupació i oferir-nos a qualsevol ajut que pugui venir per qualsevol regidor seria benvingut.